El jutjat contenciós administratiu número 10 de Barcelona ha suspès de manera cautelar el projecte de trasplantament d'arbrat i arbustos derivat de la implantació de la nova escola de Mirada de Sant Cugat, segons ha informat el consistori. La suspensió suposa, de facto, aturar tot el projecte de construcció del centre educatiu. L'Associació per la Defensa i Estudi de la Natura a Catalunya, ADENC, va recórrer al pla amb l'argument que les tasques de trasplantament d'arbrat tindrien una afectació mediambiental sense possibilitat de reparació. L'Ajuntament ha anunciat que recorrerà la decisió davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. L'Ajuntament anuncia també que recorrerà la mesura cautelar presa per la justícia mentre s'estudia el cas i ha convocat urgentment una reunió amb la direcció de l'escola, l'Associació de Famílies d'Alumnes, l'ADENC, i la plataforma SOS Bosch Vulpelleres per valorar les conseqüències de la interlocutòria sobre el futur de la nova escola. Des de SOS Bosch Vulpelleres havien demanat des de fa una setmana la creació d'una taula de diàleg conjunta per estudiar les ubicacions alternatives, però no havien rebut encara cap resposta. Els primers treballs de trasplantament als terrenys propers on s'havia d'ubicar la nova escola La Mirada van començar la setmana passada i divendres la plataforma SOS Bosch Vulpelleres va convocar una manifestació de protesta a la zona que va mobilitzar prop d'un centenar de persones.